Crec que les eleccions del 27 de setembre són les eleccions més importants de la història política contemporània de Catalunya. I el Partit Popular i tota Catalunya i tota Espanya es juga molt en aquestes eleccions. Per això, el nostre programa electoral serà un programa electoral clau i importantíssim. I aquesta vicesecretaria, que ara queda buida en la persona d'Andrea Levy, havia de ser substituïda de manera ràpida, de manera urgent, i els vull traslladar quines són les persones i qui és la persona que, els ha, que les substituirà. Ha estat parlat amb la nova vicesecretària, amb Andrea Levi, i ha estat aprovat aquest matí en la reunió de Maitines. El nom del nou vicesecretari és Joan Milian, els acompanya, crec que és la persona eh, més adient, més adequada per fer-ho, un extraordinari col·laborador meu, una persona eh, amb una extraordinària preparació acadèmica, intel·lectual, escriptor, i un gran i extraordinari diputat que ha estat treballant, eh, preparant discursos, preparant eh, programes electorals, eh, formant part de l'equip de la vicesecretària Andrea Levy i ara ell assumeix les responsabilitats amb eh, la persona que l'ajudarà i que farà de treballs adjunts que serà doncs, eh, la persona que tindrà adjunt a la vicesecretaria que serà Fernando Sánchez Costa i que el tindrem de segon a la vicesecretaria i per tant és un equip molt potent un equip intel·lectualment molt sòlid, molt preparat, intel·lectual i acadèmicament molt fort i molt important per al repte tan important que té el Partit Popular de Catalunya en aquest programa electoral de les eleccions del 27 de setembre. A més, volem dir-los que a la propera campanya la decisió a la que ens vol portar el senyor Artur Mas no serà entre Catalunya i la resta d'Espanya. El plantejament que nosaltres hem fet és que les eleccions del 27 de setembre no seran entre Catalunya i Espanya, sinó que seran entre els populismes i la llibertat. Els populismes dels independentistes i els populismes dels antisistemes i els que defensem la llibertat, la convivència, la Constitució i Espanya democràtica, l'Espanya del segle XXI. Són dos tipus de populismes. Però els dos són populismes. davant els que volem l'alternativa del seny, de la solvència, de la serietat, de l'ordre, de la seguretat i de l'estabilitat que som el Partit Popular. I ara molta gent que no ens ha votat s'ha de donar compte de que per anar a votar s'ha d'exercir el vot de la reflexió. no el vot dal càstig, sinó el vot reflexiu, que se'n donguin compte de la responsabilitat i del cost que ha tingut el seu vot.